perquè us volem donar una notícia que ens sembla que és molt important aquí a la comarca de la Garrotxa, perquè volem fer viure un procés d'independència a través de la participació de tota la gent, de tots els pobles. Llavors nosaltres volem organitzar un acte que es faria el dia 5 d'octubre. L'acte aquest s'anomena 4 barres i una estrella. L'acte aquest serà tota la tarda i al vespre. Llavors què farem? Doncs mira, volem organitzar aquí a la Garrotxa, aquí a Olot, com a capital de comarca que és, doncs volem organitzar una festivitat en què cada poble tingui cabuda, li donarem un espai concret de tot el poble, del poble una plaça, un carrer, i cada poble sol podrà organitzar de la manera que vulgui, podrà fer espectacles, podrà, no ho sé, fer-hi representacions de teatre si vol explicar contes, llavors també hi podrà fer-hi sopar, etc. Tota la gent de la comarca tingui cabuda aquí al mig d'Olot i per participar en aquesta festa independentista. Però, a més, també tota la gent que no sigui, que no pertanyi a cap esbar d'ensaire o que no pertanyi a cap entitat concreta i vulgui participar, doncs també tindrà cabuda. I, per tant, llavors s'hauria d'apuntar, i nosaltres tenim una web, que és la de l'Assemblea, i és www.ancgarrotxa.cat, i a partir d'aquí doncs es podrà apuntar tota la gent que tingui ganes de participar en aquesta festa, que vulgui fer algun acte, que vulgui cantar, que vulgui fer, no ho sé, si per exemple doncs té ganes d'actuar, doncs pot actuar, pot fer el que vulgui. Durant de la tarda del dia 5 d'octubre, de 6 fins a les 9 del vespre, doncs hi haurà la possibilitat de participar al carrer. Però llavors, quan s'haurà acabat aquesta participació col·lectiva de tots els ciutadans, i tindrem els del Pim Pam Pum Foc, que ens farà un espectacle musical aquí dins del poble, i a continuació s'engegarà un concert a la plaça de Braus, bueno, estem mirant que sigui a la plaça de Braus, en què volem que hi tinguin cabuda tots els grups musicals de la Garrotxa. I bueno, ho estem muntant. Per tant, com que ara ho estem muntant, necessitem la vostra col·laboració, necessitem la col·laboració de tots els garrotxins perquè s'apuntin a participar i perquè tirin endavant aquest procés d'independència des d'aquesta vessant lúdica i participativa i que alegre i festiva, no? Que la independència doncs hem d'anar-hi a través d'aquests mitjans, bueno, a través de tot això. Nosaltres convoquem tan aviat fem aquesta convocatòria ària perquè necessitem molta gent, necessitem la implicació de tota la gent, perquè clar, si ho organitzem nosaltres, però resulta que la gent no hi participa, no té cap raó de ser, perquè si nosaltres ens hi fixem, la independència l'ha d'aconseguir tothom, per tant, tothom s'ha d'implicar en aquest procés, tothom ha de ser partícip de tots els actes que estem fent. Llavors és molt important que la gent s'apunti ara per tenir-ho tot preparat, tot a punt, tot organitzat, saber en què comptem i amb qui, bueno, i a quins espais distribuïts doncs podem distribuir tota la gent. Cada poble participarà a la seva faràndula, els seus castellers, els seus grups d'esbar, el que sigui, llavors necessita que vagin implicant-se a poc a poc i des de cada poble vagin organitzant les seves activitats per poder confluir aquest dia a Olot tots els pobles de la comarca i poder fer aquest gran acte que es diu 4 barres i una estrella. Aquesta setmana fem una reunió, fem la reunió el dia divendres dia 7 a les 8 del vespre, i tota la gent i totes les entitats que tinguin ganes de participar, doncs que puguin venir, ens trobarem a la sala Núria a les 8 del vespre d'aquest divendres, i llavors allà ens anotarem tota la gent que vulgui participar-hi i totes les entitats. Ens anotarem en què pot participar i nosaltres ens en cuidarem de buscar-li un lloc, un espai, un carrer, si necessita, no ho sé, un micro, doncs un micro, si necessita cadires perquè vol explicar contes i necessita un espai reduït, acollidor, doncs li buscarem aquest espai.
no ho sé, tenim ganes de que tota la gent que hi ha a la Garrotxa doncs tiri endavant aquesta festa que ha de ser de tots. Si això surt bé, i esperem que sortirà bé, perquè ja estan sortint molts pobles que s'hi han interessat i després també hi ha moltes entitats doncs, que sí que volen participar-hi, doncs ens sembla que si això és una festassa col·lectiva de la Garrotxa i de la comarca, doncs pot ser un punt de sortida perquè totes les altres comarques s'espavilin doncs, i comencin a muntar actes festius independentistes com d'exaltació no? de comarques, i pot ser un punt de sortida d'imitar. No? Al llarg del mes de juny farem... L'Assemblea Nacional Catalana farà tres actes, un aquest diumenge vinent, el 9 de juny, al barri de Sant Roc, on hi participarà en Lluís Cabrera, que és membre dels Altres Andalusos, i Josep Albertí, que és del grup fundador de l'Assemblea Nacional Catalana, al barri de Sant Roc, a les 12 del matí. També el 14 de juny, a Sant Joan les Fonts, farem un altre acte, que aquest es diu Full de ruta dels inicis de la independència, i el ponent serà en Josep Colomer, i posteriorment, el 22 de juny, doncs farem a Sant Esteve d'en Bas un altre acte amb el mateix títol, però com a ponents la Roser López i en Pere Pagès. El mes de setembre i més endavant tenim diversos actes previstos a nivell de comarca, i entre ells dos a barris d'Olot, a barris on ens sembla important donar a conèixer la importància de la independència, el futur de la independència, i guanyar doncs, aquesta majoria social que ens cal per aconseguir-la. Per últim, us volem anunciar també el concert del Camp Nou, que es farà el 29 de juny. És un concert pel dret del poble català i de tots els pobles del món per poder decidir lliurement i democràticament el nostre futur, el propi futur. Aquest concert, que es farà al Camp Nou, començarà a les 8 de la tarda. Es diu Concert per la Llibertat 2014, Fem-ho Possible, en el qual hi participaran 660 artistes de diverses llengües. Hi haurà cantants que cantaran en català, hi haurà cantants que cantaran en castellà, en euskera, en gallec, en grec, en portuguès, en sèbre i en francès. És a dir, que és un acte plural i divers, pel dret a decidir dels pobles. Les entrades es posaran a la venda, ja s'han posat avui a la venda, de 12 euros a 150 euros, però aquí a la Garrotxa el que tenim previst són reservades 300 entrades, amb autocar inclòs, al preu de 35 euros, i aquesta setmana, des d'avui fins divendres, de 6 a 8 de la tarda, a la seu d'Òmnium, al carrer Sant Pere Màrtir, número 35, les podeu trobar i les podeu recollir. És important. Nosaltres, com més aviat aneu, més aviat tindreu la garantia que podreu assistir, perquè segur que serà una festassa, una il·lusió i una festa molt democràtica i molt participativa.